muntanya màgica. Aquest poema el vaig escriure per la meva germana, sabent la importància que té per ella la muntanya del Montnegre. Sempre que treus el cap per la finestra, veus a la teva muntanya i això et fa feliç. Si no la mires, ella et crida i quan hi vas, altiva se't mostra davant l'infinit. Els núvols la coronen en la matinada i una inclinació li fa el sol al passar. Ella és la teva muntanya màgica, la que saps que sempre per tu vetllarà. Li demanes consentiment si en els seus vessants bolets si vols anar-hi a buscar. I mentre els culls, com aquell que no vol, dolces carícies li vas donant. Quan la vida deixis, saps que ella continuarà sent aquí. I si possible fora, voldries ser sepultada en el seu ampli perfil. I així, quan la seva terra i les teves restes s'unissin i juntes estiguéssiu per fi, aleshores, majestuoses i altives, contemplaríeu allà en l'horitzó el vostre gran sol sortir.